Després de 50 anys de convocar els Premis Literaris Ciutat d'Olot, hem pensat que era el moment de parar, repensar què estàvem fent i si aquests premis eren útils per als escriptors, pels editors i per la societat en general. És per això que hem convocat aquí a la sala d'actes de l'Arxiu totes aquelles persones que ens vulguin donar la seva opinió sobre com reformular aquests premis, fer-los més útils i més actuals. Després d'escoltar totes les reflexions i totes les opinions a l'entorn de com millorar els premis o també deixar-los de fer, l'Ajuntament ara el que ha de fer és agafar tota aquesta informació, processar-la, ordenar-la i prendre una decisió i que donarà resposta a totes aquestes reflexions i a les inquietuds que ens hem plantejat des del principi. Són útils aquests premis literaris tal com els estem fent? Com els hauríem de fer? Molt bon dia, molt benvingudes, molt benvinguts a l'Arxiu. En aquesta jornada que hem organitzat. Sí que jo crec que és important tenir en compte que parlem del 67 o d'uns premis que de fet ja venen del 59 i que afortunadament des del punt de vista creatiu, en altres camps seria discutible, des del 67 les coses han canviat des del punt de vista de la creació en català, en quantitat d'autors, en oferta de publicacions, obres, etc. Jo crec que afortunadament hem canviat i que és diferent aquell moment en què calia estimular, calia descobrir nous autors, calia premiar els qui feien l'opció d'escriure en català. Això no vol dir que estem normalitzats com algú vol fer-nos creure, però el que dic és que la quantitat de persones que escriuen i que pensen que les seves obres podrien ser publicables doncs és molt més elevada i que la quantitat d'editorials que en aquest país estan fent feina perquè aquests autors i aquestes autores arribin al públic és infinitament superior a la que teníem als anys 60, que jo crec que en aquests moments hi ha més aviat una inflació d'autors. Després podem discutir la qualitat del que ens ofereixen aquests autors, però a mi em sembla que avui per avui el que no cal a l'edició i a la literatura catalana és precisament això, és estimular, després en Jordi que em contradeixi, però la creació pensant que aquesta creació sigui traslladada a un llibre, sigui publicada i es pugui vendre. És a dir, què ens passa com a llengua catalana? Doncs que a l'escola, és a dir, fem tota una feina, però després hem de buscar com aquesta feina es tradueix en la incorporació real de la llengua catalana en l'ús social i, a més, en la lectura com un element important. A mi em sembla que tenim un repte importantíssim, que són les biblioteques escolars, i, per tant, jo proposaria a l'Ajuntament d'Olot que, d'alguna manera, aprofundís en un treball que permeti que escoles coneguin molt més els creadors que estan treballant o que ja són actius, que ja estan fent obres, i que és un dels dèficits que tenim. Qui sap si Olot podria ser una ciutat pionera en fer premi a les escoles del país que facin el millor treball el millor projecte de treball a l'escola per al foment de la lectura, perquè al cap i a la fi és, jo insisteixo, el que necessitem. Avui, sobretot, necessitem lectors. El fet d'organitzar cicles d'autors, d'editors, tenir una residència fantàstica que està fent una molt bona feina. A mi em sembla que pot ser útil per escriptors que ja han començat una primera obra i que poden continuar una mena de beques de creació literària, em sembla una altra via per estudiar. Jo crec que la clau és l'especialitat. És a dir, no podem fer un premi de literatura juvenil o un premi de poesia quan n'hi ha 600 a tot el país. Per tant, què hem de buscar? Hem de buscar allò que no estan fent altres municipis. No sé si ha de ser àlbum il·lustrat perquè Olot té aquesta tradició, diguem, il·lustració, no sé, pot ser còmic en català, que avui és un dels dèficits que tenim. S'ha d'arribar a llocs on no s'arriba habitualment, hem d'evitar els autors o autores que sistemàticament es presenten a tots els premis i, per tant, hem de buscar, hem de trobar fórmules perquè surti aquest talent que no habitualment no participa en els premis.
I després ha de trobar sempre jurats qualificats, prestigiosos i ben connectats. Per què? Perquè el que fem, malauradament, el que fem fora de la metròpolis, el que fan a Barcelona, és igual, també té els seus debats, però nosaltres des del territori sempre ho hem de defensar i ho hem de demostrar i ho hem d'aconseguir que ens escoltin. Hem de fer un treball molt més intens. I això per què passa? Doncs perquè les persones que intervenen en aquest procés estiguin ben connectades amb els que fan d'altaveu. I això no vol dir que l'editor no estigui fent la feina, vol dir que ens falten lectors que vulguin ser consumidors d'aquests llibres. Els municipis han de procurar treballar amb una entitat o amb unes entitats del municipi que l'ajudin a dir això no és un llibre institucional, que aquest jo crec que és un altre problema, que és quan a darrere d'una publicació hi ha un premi, que ja els estem qüestionant des de diferents àmbits, i hi ha una institució. El públic no percep o no necessàriament pot arribar, pot pensar aquest llibre no sé si serà bo, perquè ha tingut tots aquests condicionants. No només massa premis i masses obres premiades, sinó que hi ha massa falses trajectòries. Hi ha trajectòries fetes a base d'acumular premis al llarg d'una vida. Per què tants premis? Bé, ja ho sabem. En un origen era una única forma de tenir originals, d'estimular la creació, etc. Però a partir d'un moment determinat, crear un premi era agafar-se a una idea fàcil, a la imitació del que feia el poble del costat, que nosaltres no podem ser menys. I per tant era crear un premi, i un premi se li buscava un nom, si no hi havia cap glòria local per adjectivar-lo es posava doncs això, Vila de X, i ja està. I fèiem acte cultural, fèiem promoció de la literatura, sovint la intenció real era promoció del convocant. Per tant, molts premis en realitat són generosos, a vegades molt generosos, avançaments de drets d'autors, no premis en el sentit real i etimològic, que és un do que es dona sense res a canvi. En el cas dels escriptors, per tant de la creació, em sembla evident que la millor forma és la convocatòria de beques i d'ajuts a la creació. En el cas del lot, a més, molt més directament canalitzable a través de la residència Faber, si cal. L'ajut als editors és comprar-los llibres, però comprar-los llibres fins i tot més enllà dels imports que actualment s'hi puguin estar destinant vinculats en el premi. Llibres per a les biblioteques, llibres per a premis escolars o populars, per què no ha d'haver-hi en els premis de les festes dels barris premis en forma de lots de llibres, premis per regalar-los als ciutadans, premis per sobretot nodrir les biblioteques escolars, i si Olot, que és una ciutat important i potent, s'ho pot permetre, doncs fins i tot que ajudi les biblioteques escolars del voltant. Cal retribuir els jurats adequadament, no amb un dinar i un lot de llibres dels que estan oblidats en els magatzems municipals. Aquests jurats, variar-los periòdicament, no permetre que s'hi enquistin determinats grups de pressió literaris, que també existeixen, que intenten copar tota una sèrie de llocs per establir les seves pròpies categories, per establir el seu propi cànon i per... Els premis, doncs, fomenten la creació i l'edició, però també són o poden ser un instrument de projecció pública de la literatura. I això l'ha anunciat, potser ho dona per implícit, però a mi em sembla que val la pena fer-ho explícit. La convocatòria dels premis, el procés de deliberació i designació dels guardonats, l'acte públic de proclamació o la presentació de l'edició de les obres guanyadores, perquè un premi comporta aquestes fases, són o poden ser o haurien de ser bones oportunitats per la socialització del fet literari, per al sistema literari del nostre país. I penso, posaré exemples concrets, el Guillem Jordi els ha promès i no els ha posat, jo aquests els poso ara perquè em sembla que ajuden a entendre què vull dir. L'Amadeu Oller, el Casero, el recull de Blanes durant una part important de la seva història, o, per exemple, per què no dir-ho, el Premi Escolar de Relat Breu de la Coca-Cola.
D'acord? Això són premis literaris. I són premis literaris que potser no tenen visibilitat mediàtica, o no n'han tingut gaire en molts moments, o potser no tenen cap popularitat, però en canvi han estat molt importants, han pogut ser clau en molts moments per al sistema literari del país, que d'acord ha canviat, com deia la Montse. Si no és la mateixa situació fa 50 anys que la d'ara, però tots aquests canvis, no sé si l'estímul a la creació, l'aparador que suposa un premi per al creador no continua sent necessari o convenient. Mig segle d'història fa que els Premis Ciutat d'Olot siguin ja un element patrimonial, dic, en si mateix. Això no vol dir que calgui mantenir-los a qualsevol preu. És a dir, valdrà la pena donar-los continuïtat només si tenen sentit ara i aquí, no pel que han estat, sinó si tenen sentit ara i aquí i si sabem justificar en termes de rendiment cultural present i futur la inversió que suposen. Jo m'ho pensaria dues vegades abans de decidir suprimir-los, però més valdrà practicar-los una eutanàsia ben activa que no deixar que agonitzin decadentment durant temps. Han fet també memòria de dos dels noms de més relleu que Olot ha donat a la literatura. I això s'ha de valorar. Seria una llàstima que aquest memorial, que d'entrada és passiu, és a dir, els premis porten el nom dels autors, desaparegués si es renuncia als premis. Això seria una llàstima. Però, si es decideix donar continuïtat als premis, jo em demanaria si aquest memorial, fer memòria de Marià Vayreda i de Joan Teixidor, donant el seu nom a dos dels guardons, si aquest memorial no pot ser més actiu al costat de les altres iniciatives que serveixin per patrimonialitzar la figura i l'obra de Vayreda i de Teixidor. Podrien, si més no, els premis estar al servei del festival o de la residència? Tant pot justificar la continuïtat dels premis una cosa, que tinguin tota l'entitat en ells mateixos i competeixin, diguem-ho així, en aquest trio d'asos, com pot justificar-ne la continuïtat que tinguin simplement una utilitat instrumental per a la residència o per al festival. Una de les possibles claus de l'èxit del sentit d'un cartell de premis és que siguin singulars, que proposin de reconèixer un aspecte literari que cap altre premi no reconeix. Si són prou singulars, aquest sol fet segurament els pot donar una notable notorietat nacional. És el premi de tot el país, el premi que premia allò, d'acord? Que és que el premi no convoqui, no desperti prou interès. O bé, ho has de plantejar de tal manera que aconsegueixis, gairebé diríem, encarregar els originals. És bo que els premis literaris tinguin dotació econòmica. I és bo, és la meva opinió, que hi hagi un editor comercial compromès en la publicació de les obres guardonades. Ara bé, cal evitar la sobredotació econòmica. Hi ha molts premis que donen una quantitat de diners que pot arribar a ser obscena. La crisi econòmica això ho ha rebaixat una mica, però així tot encara hi ha molts premis que donen massa diners. Ja sé que els escriptors com més millor, però hi ha d'haver una certa proporcionalitat entre els diners que es donen i el que s'espera d'aquell premi, encara que sigui un premi realment i no un avançament de drets d'autor. Hi ha d'haver una certa relació, d'acord? És bo que hi hagi un editor compromès, però compte amb crear un excés d'expectatives editorials. Per exemple, hi ha premis que prometen, diuen aquest llibre el publicarà aquest editor i a més l'editor s'ocuparà directament o indirectament de l'edició en altres llengües o de l'edició en castellà. Compte, això no es pot prometre, perquè pot ser que aquell llibre que guanyi no tingui recorregut en castellà. És a dir, no es pot decidir l'edició en una altra llengua abans d'haver llegit l'original, si ens prenem seriosament l'edició dels llibres. Intentar que els llibres premiats, que els autors premiats i els seus llibres siguin programats en els clubs de lectura durant el curs, o bé que l'autor faci altres activitats a la biblioteca, o bé vincular al premi un oferiment d'una estada d'algun tipus de creació a la residència Faber, o bé que participi al Festival Mot, buscant aquesta sinergia entre els altres projectes de la ciutat i aconseguint que l'obra, que el guanyador i per tant també els mateixos premis tinguin més projecció pública a través de les altres iniciatives que hi ha a Olot mateix, si més no. Evidentment hi ha altres formes d'ajudar els escriptors, el Guillem Jordi ho deia, per exemple les beques a la creació literària. A Olot convoqueu diverses beques a la creació, però em sembla que no n'hi ha cap que sigui específicament de creació literària i seria del tot coherent amb el projecte Faber que n'hi hagués que ho fossin. Poden ser les beques un camí de reconversió per als premis? Evidentment. Ara bé, compte, perquè el que guanyes per un costat potser ho perds per un altre. Per exemple, les beques tenen molta menys visibilitat pública que els premis. I si hi ha un dels problemes que detecteu és la falta de visibilitat i de pressió pública, doncs bé, fent beques renuncieu a això. O bé, el retorn que tenen les beques és molt més lent que el que tenen els premis i molt més incert.
Podem esperar alguna cosa diferent dels editors? Bé, Òmnium ara mateix ha decidit renovar el Sant Jordi justament en aquest aspecte, creant una mena de concurs d'editors. És a dir, demanant als editors que es postulin per editar el llibre i, per tant, que presentin un projecte que faci que els convocants optin per un editor i no per un altre. Aquest també podria ser un camí de renovació. Són útils, és útil, serveix per allò que voleu, els premis, perquè probablement els mateixos propòsits poden tenir altres accions, altres propostes. Vosaltres aquí em sembla que amb la residència, amb el Festival Mot, heu engegat moltes línies que d'alguna manera potser igual convergeixen. No ho sé, ho desconec. La tradició és molt important, abans s'ha dit. Naturalment això la ve, en aquests moments, un element patrimonial de la ciutat. Però atenció perquè a vegades aquestes coses tenen un cert perill. És a dir, la tradició vol dir tens una cosa que fa molts anys, però aquesta mateixa cosa, si la tens, pot acabar sent un fòssil. És a dir, si la tens però no és útil i no serveix, simplement el que va fent és anys, i ja està, no? Ho sento, però aquí nosaltres, com a tècnics, suposo com a polítics, hem de pensar en tots i cadascun. I jo penso que tots els ciutadans de Granollers són creadors. Millor dit, som creadors. Que per tant tots tenim, a través de l'escola, però a través de tots aquells serveis, de les nostres biblioteques, dels nostres museus, dels nostres equipaments culturals, espais on ser generadors d'estímuls, de provocacions, d'acompanyaments, perquè ens puguem desenvolupar com a persones lliures i responsables i creatives. Altra cosa serà que això vol dir que ho som, altra cosa és que puguem esdevenir autors professionals, que ens puguem guanyar la vida, perquè crear lectors. Jo crec que hem de crear lectors. Lectors amb moltes ganes i ganes i ganes de llegir, de menjar-se els llibres. L'important és fixar l'objectiu. I si l'objectiu és suport a la literatura i, per tant, a l'autor, això és independentment de les vendes. Són importants, però és un altre tema. Sí, s'han de fer retocs, però que si una cosa ha funcionat, si l'objectiu s'ha aconseguit, doncs no podem renunciar a tot el que ha donat la història. Però l'essència que fa que el premi hagi de tirar endavant, jo penso que l'ha de donar el jurat, el prestigi del jurat. Valorar la possibilitat de que amb algun o en tots els premis només es puguin presentar persones que no hagin estat publicades per cap editorial, novells. Que es procuri que els llibres, les obres premiades arribin a les escoles d'Olot especialment. 100 persones de la ciutat que pagaven 30 euros per llegir les obres que s'havien presentat al premi i decidien les 4 finalistes que després un jurat de 4 o 5 persones acabava valorant. Que els Premis Ciutat d'Olot es vinculessin en el mot, dintre la mateixa estructura del mot. O sigui que, per exemple, l'últim dia d'això del mot fos precisament la concessió dels premis. Prenguin la forma que prenguin els premis, jo crec que haurien de continuar. Jo mateix, si he publicat alguns llibres, ha estat gràcies precisament als premis. Procurar que els jurats siguin de gent de prestigi i canviar-los, perquè hi ha molts jurats que sí que són capelletes, que les coses fan que no es vegin prou clares moltes vegades. Jo crec que els premis literaris fa 50 anys tenien, i aquí estic d'acord amb tots vosaltres, que tenien això de fomentar la literatura. Potser era una altra època, perquè potser no hi havia molta gent que escrivia i tampoc hi havia molts editors, però avui dia aquest marc ha canviat. Fins a quin punt és realment important treure un premi hores d'ara? Segle XXI, 50 anys enrere potser sí que era més important i la gent anaven a comprar el que tenia un premi. Avui dia jo crec que no. Crec que hi ha massa premis literaris, i ho dic des de fa molt de temps, i a més, com a editor de proa des de fa 9 anys, potser he deixat de publicar 5 premis literaris com a mínim. Tinc la sensació que a les llibreries generen molta pol·lució tots aquests premis, vila d'aquí, vila d'allà, fins al punt que jo veia una faixa premi de no sé què i automàticament ja em pensava
potser que no el comprem. Per què? Perquè si estàs a la rebotiga, dius, bé, aquest premi, és a dir, aquesta obra potser no l'hauria publicat ningú si no fos que el jurat s'ha trobat que no hi havia cap altra obra que aquella per premiar. I, per tant, la faixa molt sovint és suspecta de dir, bé, aquest llibre és un compromís, per entendre's, oi? I fa ara un any em va fer gràcia que una persona gens suspecta d'afalagar el sistema editorial com és el Borja Begonyà, coneixeu probablement el teòric i crític literari i el director de l'Escola Bloom, va dir, en una nota positiva, en un tuit, el Marian Vaireta dels últims anys em sembla molt ben concedit. Jo sóc més o menys del mateix parer. Però què ha passat tanmateix? Coi, que no ha funcionat. Proposo una cosa molt concreta. Coi, el jurat es reuneix prou abans, guarda silenci, es fa l'acte al juny i s'anuncia que el llibre aquell, que s'acaba de proclamar com a guanyador, sortirà a la rentrée al setembre a totes les llibreries. I al setembre es fa un acte a Barcelona. Així potser supliríem el problema que tenim, que és que el premi no suposa una empenta i per tant aquests llibres que jo crec que són prou bons i podrien ser-ho més de bons, podrien ser-ho més si el premi fos més conegut pels escriptors. L'editorial té una compra institucional. Escolta'm, i renunciem a la compra institucional. Compreu a les llibreries. Si voleu 100 exemplars, compreu a les llibreries. Hem d'aconseguir complicitat? Doncs aconseguim la complicitat a les llibreries. Si hi ha diners per fer alguna cosa, fem actes a les llibreries, a les biblioteques de la comarca. Impliquem a la gent. Això no és car. En aquest país, amb dades a la mà, un 40% de la gent no llegeix. Però el més espectacular és les xifres que, segons Amazon, un 54% de la gent ha començat a escriure el seu llibre. Això ens fa veure que potser la creació existeix, i existeix sobradament. El que potser hem d'anar buscant és coses més fines, anar una mica més a lo fi, i sobretot el que hem de fer és créixer aquesta quantitat de gent lectora. Què ens passa amb aquests 750 premis literaris que hi ha? Tots són bons llibres? Jo diria que no. I si la gent llegeix un llibre per primera vegada, té un premi i diu aquesta porqueria té un premi, imagina't els altres, no el convidarem a llegir massa gran cosa. Teniu tot el dret i penso que té una certa lògica que reclameu que els premis no siguin a compte de drets, però que els premis també s'han de repensar les xifres que estan donant si s'haurien de dividir part pels autors i part per la promoció que s'hauria de justificar d'aquests llibres. L'editor es comprometés a gastar aquells diners en promoció i així arribaríem a molta més gent i faríem que el premi també tingués molt més ressò. I també hi ha una idea que ha sortit que és interessant, que és que els premis després de 50 anys són un patrimoni per a la ciutat d'Olot. Això és molt important. El que cal fer és posar això en valor. La meva opinió és que n'hi ha molts que en sobren, probablement, que n'hi ha que no estan ben pensats, que hi ha jurats que ho subventilen ràpidament, que estaria bé que els jurats cobressin, etc. És veritat, per tant, que s'obren premis, però no oblidem que som una cultura petita, en un país petit, que ara que el context hagi canviat i les condicions hagin canviat, encara som una cultura minoritzada que necessitem suports de diner públic perquè passin coses a nivell creatiu. Que no els podem seguir fent així rutinàriament, que cal pensar coses. S'ha parlat, per exemple, d'especialització. Això em sembla bé, repensar exactament quins són aquests premis, com s'ofereixen, cal ampliar-los. Algú ha parlat de teatre, mira, ara tiro cap al meu terreny. No, però, per exemple, el còmic en català connectaria molt bé precisament amb la tradició artística de la ciutat. És a dir, s'ha parlat de beques de creació literària, s'ha parlat de residències de creació, de seminaris d'escriptura especialitzada, tot això pot anar plegat en aquesta idea d'espai de creació. Pel que sigui, hi ha un descrèdit dels premis. Perquè tots han caigut en aquest descrèdit? No, perquè n'hi ha hagut prous que s'han posat en dubte com per dubtar de la resta. Jo crec que els premis han de trobar una funció sistèmica que ara no estem veient. Veiem el premi un per un, però no veiem el sistema que fan. És evident que és impossible ordenar-los tots de manera que tots facin una funció perfectament complementària. Però sí que si prenem una mica aquest paper complementari i els premis comencen a mirar què fan els seus veïns, sí que hi pot haver una feina aquí molt interessant.
els premis no han d'estar massa dotats. Si els pensem com a beca sí que pot ser interessant. És a dir, d'acord que la qualitat actual no ens permet assegurar una qualitat futura, però el premi actual ens permet preveure que aquell autor pot crear una cosa que valgui la pena i, per tant, estaria bé que el priméssim, que aquest premi fos una prima perquè dispongués del temps per treballar-hi. El Premi de Literatura Juvenil és un premi d'altíssima qualitat que el jurat hi té moltíssim a veure, que és la clau que el premi tingui un recorregut i nosaltres hem anat comprovant que tots els instituts que han triat una d'aquestes novel·les repeteixen. Una cosa que ens sembla una mica paradoxal és que es llegeix a instituts d'arreu de Catalunya i en canvi no es llegeix, tenim entès, o no és lectura obligatòria en cap institut d'Olot. Nosaltres som una editorial petita, res a veure amb Empúries i amb altres editorials que publiquen molts premis literaris. Per nosaltres sí que aquest premi és una gran ajuda. Els premis s'ha dit aquí que han d'ajudar els autors però també les editorials, perquè tot forma part de la cultura i sense les editorials els autors tampoc podrien treure la llum als seus llibres. Precisament volia parlar del Premi de Poesia. Jo no sé si el haiku és un gènere que ens pertoqui molt a nosaltres. No penso que sigui un gènere molt propi de la nostra tradició literària, perquè, diguem que és una fórmula no impostada, però és un préstec literari que ens ve de la literatura oriental i, en canvi, penso que la nostra tradició poètica, justament pròpia de Josep Montells, és una poesia d'inspiració noucentista. Una cosa és l'especialització i l'altra és l'exclusió. Està molt bé que els premis es tematitzin, que hi pugui haver un rerefons, però una altra és que jo penso que l'exclusió formal del haiku és excloent. Penso que quants escriptors s'han posat a escriure haikus només per presentar la seva obra en aquest premi. Penso que això no té sentit, que si busquem promoure el talent no hauríem de posar requisits formals, en canvi sí temàtics, i així poder plegar el talent, que aquesta és la finalitat del premi. I sí que estic nodrida de premis, però que són aquests premis petits que sí que molta gent ens serveix per donar-nos a conèixer, sí que ens serveix per començar a publicar i per perdre per fer aquest primer salt. Només molt ràpidament, la revolució digital la tenim aquí, és un tsunami i ho canvia tot. I també canviarà els premis, perquè arribarà un moment que trobareu que tot això que dieu ara no tindrà sentit perquè els nous lectors són lectors d'una altra manera. I deixeu-m'ho dir, col·legues professors, que l'institut, no l'escola, l'institut de batxillerat foragita els lectors per sempre, en molts casos, en milers i milers de casos. I això em fa una pena enorme. Jo penso que els diners que s'utilitzen aquí o que es fan servir aquí haurien d'anar pel jurat, no pel premi. El premi hauria de ser un premi de prestigi, almenys el de Ciutat d'Olot. Jo pregunto si la Ciutat d'Olot s'ha de gastar diners en uns premis que van, diguéssim, a tot Catalunya. Jo penso que és una pregunta que no ens fem i ens hem de fer com a olotins. Vull dir que jo em sembla que això és una pregunta que ens haurien de fer. Són premis que no reverteixen d'una manera directa, potser indirectament sí, d'una manera a la ciutat. I em sembla que és una pregunta que ens hem de fer. Ara bé, continuo defensant la meva proposta, és a dir, ampliar lectors, ampliar la base, és també futur per la creació, per l'edició i per tant també és un element necessari. A mi em sembla que si el que fem al món de la lectura dels editors, dels escriptors, és anar-nos alimentant entre nosaltres, doncs què passa? Que ens fem vells, ens morim i anem perdent. I a mi em sembla que un premi a aquesta bona feina de mestres, que n'hi ha i molts
en el foment de la lectura podria ser una manera de reconvertir els premis, perquè a mi em semblava que es tractava també de portar coses noves i, per tant, continuo defensant la voluntat de premiar un sector a qui sempre se'l qüestiona, però que poques vegades se li dona elements per reconèixer la seva feina i, per tant, per ampliar aquesta base que jo em sembla que és fonamental. És a dir, els premis intervenen, contribueixen, formen part de les polítiques de lectura, però no resoldrem les polítiques de lectura amb els premis, no ens confonguem. I em sembla que ens equivocaríem, us equivocaríeu, si decidíssiu dedicarem els 30.000 euros a fer polítiques de lectura i així haurem salvat els premis. No, els haureu perdut. Polítiques a favor dels olotins en poden fer de moltes menes. Els Premis Ciutat d'Olot o contribueixen que els olotins se sentin orgullosos de la seva ciutat, i més olotins que mai, o no serveixen. D'acord? No, vull dir que hi ha moltes maneres d'entendre què serveix als olotins, i els premis fins ara han servit als olotins. Escolteu, jo estic encara que no... O sigui, des de 11:15 a Olot, a l'arxiu, som gairebé una cinquantena de persones. Heu parlat, em sembla que 20 o 22. Parlant d'això que estem parlant, estic aclaparadet, és a dir, me'n torno a casa dient, escolteu, Olot he viscut una experiència molt estranya, aquests són molt estranys, no? I a més parlant amb passió, o sigui que us felicito de debò. Ha sortit repetidament la idea de que els premis ja són un element patrimonial de la ciutat. Bé, això ho haurem d'estudiar bé, potser només són un element patrimonial per un 0,01% de la població d'Olot, o potser ho són, sentia la Carri, sentien en Santi, ostres, tant de bo no desapareguin els premis, doncs clar, és que vull dir, hem de veure ben bé si totes les ciutats se sent seus o no se sent seus aquests premis. També esperem que això no ens serveixi només a nosaltres, sinó que pugui contribuir d'alguna manera a aquesta reflexió que altres ciutats o altres organitzadors de premis treguin conclusions sobre el que s'ha fet aquí. De veritat, gràcies per haver-nos dedicat al matí i fins la convocatòria dels propers premis, o ja veurem.